T'has plantejat alguna vegada per què sembla que tot el que fas per Déu no prospera? És que Déu no vol que la gent el conegui tal com ell és? Crec que tenim un problema important quan, amb la millor de les intencions, fem coses per Déu i aquestes no donen resultat. Esglésies que, amb les millors intencions, inicien un munt d'activitats que es queden en això. Activitats. Persones que, amb el millor dels desitjos, veuen com passa el temps i encara no han aconseguit acostar ni una sola persona als peus de Crist. Amb gran facilitat oblidem que Déu és Déu i nosaltres som els seus servidors. És, perquè ho entenguem, com si volguéssim guiar un elefant cap a un lloc agafant-lo per la trompa. Potser la intenció és bona, però no tenim el que cal perquè l'animal obeeixi. Al llarg de la Bíblia, una vegada i una altra, veiem com Déu demanava al seu poble Israel que sotmetés a ell, que el busqués per damunt de tot i que el seguís en tot el seu ser. Al Nou Testament també veiem Jesús dient que busqueu primerament el regne de Déu i la seva justícia i tota la resta us serà afegit. Aleshores, què falla aquí? Quin és el problema? Les accions que emprenem no neixen des de la base del sometiment a Déu. Les accions que emprenem sorgeixen del nostre desig humà, que, de vegades, està allunyat d'allò que Déu vol fer al lloc on vivim a través nostre. Déu desitja fer-nos servir a nivell individual i com a església. Però Déu vol que, primer de tot, tinguem una relació propera i personal amb ell, per tal que després ens mostri on i de quina manera està obrant al nostre voltant. Només llavors podrem veure què hem de fer perquè l'obra sigui realment per Déu i de Déu. A vegades organitzem esdeveniments de salut dental per persones que no tenen dents. Parlem de Déu, preguem a Déu, estimem Déu, però no escoltem Déu. Només quan Déu, que tot ho sap, ens mani parlar de salut dental, serà perquè ens enviarà persones que sí que tenen dents. On estàs obrant al nostre voltant, Senyor? Què podem fer per col·laborar allà on tu ja estàs treballant? Serà llavors quan tot allò que fem donarà el seu fruit. Quina millor guia per caminar que aquell que sap en tot moment cap a on ens vol portar. Que tinguis un dia molt beneït.